Hola, muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo para el canal de Círculo Friki. Hoy estamos aquí para traeros el segundo de esa pequeña serie de vídeos que os dijimos que os traeríamos de esta pasada edición del DAU Barcelona 2023. Y en esta ocasión este vídeo es para mostraros la gala de premios del concurso de prototipos de protojuegos de Verkami, que viene haciendo ya desde hace muchos años en el DAU Barcelona. Como ya sabéis, nosotros somos canal Verkami. Nos encanta apoyar a esos proyectos, sobre todo principalmente de juegos de mesa y rol. Y como no podía ser de otra manera, pues estuvimos en esa sección. Ya sabéis que este es un vídeo que el año pasado también os traímos. Nosotros nos encanta poder entablar conversación con esas personas, con esos autores, con esos ilustradores que hemos ido teniendo contacto en esta última época. Y para nosotros es un placer poder tener contacto con ellos en ese espacio y también poder dar feedback, ¿por qué no?, con otros autores que hayan podido obtener mesa. Realmente hay mucha gente que se ha presentado, que se presenta cada año para tener mesa, y son pocos los afortunados que tienen el lujo de poder tener ese espacio, ¿no? Entonces, pues de esos seleccionados, lógicamente, pues hubieron unos finalistas y un ganador, que es el vídeo que os traemos a día de hoy. Por lo tanto, esperamos que os guste y disfrutad del vídeo. 23 han estat editats i distribuïts gràcies a Verkami i als milers de mecenes que els han fet possible. I gràcies també a la col·laboració de les editorials col·laboradores del concurs. Sense anar més lluny, fa pocs mesos que s'han publicat dos jocs guanyadors d'edicions passades del concurs nostre. Nilo, de Guillem Coll, editat per GDM Games, i també Rebel Princess, de la colla d'Alto Wing Games, editat per Zombie Paella, i que a la fira de Jocs d'Essen, passada, diguem, va tancar contractes fins i tot per editar-lo a la Xina i a Alemanya. O sigui que aquests 10 anys han estat possibles. Abans de res, un agraïment molt fort gràcies a l'ànima fundadora de tot això, de tot aquest tinglado, que és en Pac, en Francisco Gallego, que el tenim aquí. Va ser ell qui el 2014, després de finançar amb Verkami la primera edició de la Guerra de Mitos, amb una campanya Verkami, doncs ens va contactar per proposar-nos de per què no fer iniciar el concurs de prototips de jocs de taula aquí al DAU. En Francisco Gallego té una editorial consolidadíssima, GDM Games, per qui no ho conegueu, amb quantitat de jocs editats a tot el món. Pels qui encara no ho conegueu, és l'expert en crowdfunding i joc de taula per excel·lència a tot l'estat. Mil gràcies, Pac, altra vegada, i recordar-vos de tothom que, a part de tots els autors i partides que té en marxa i jocs que té la botiga del DAU, també té en marxa la campanya solidària que engega cada octubre, novembre, que es diu el Trineu GDM. En les edicions passades del Trineu GDM ja han repartit més de 6.000 jocs entre 30 campanyes de recollida entre hospitals, ONGs, associacions. Per cada aportació que feu en el Verkami del Trineu GDM, GDM donarà 6 vegades el seu valor en jocs a la campanya de recollida del vostre poble o ciutat. Unes gràcies immenses també als dos Oriols. L'Oriol Comas, fundador del DAU, gràcies, si ens estàs veient, per facilitar-nos des d'un primer moment tots els recursos necessaris per engegar el concurs i obrir-nos les portes de bat a bat durant tots aquests anys. Gràcies, Oriol Comas, per fer-nos créixer al teu costat, i tampoc no us perdeu demà la seva presentació de llibre Un món de jocs, demà diumenge a les 12 a l'Auditori. I estem molt agraïts també pel magnífic acolliment que ens ha brindat l'actual director del DAU, Oriol Crespo, aquí, gràcies a la producció, a l'estat tècnic, també a l'Ajuntament de Barcelona, per tota la gran feina i organització que hi destineu any rere any. És tot un honor poder fer camí junts per seguir fent créixer el DAU, el joc i la cultura. Ara el concurs, i s'ha acabat, per els agraïments.
Gracias también a todos los autores y autoras que habéis venido del resto del estado, de Málaga, Alacant, Madrid, Valencia. Esta edición se han inscrito 144 prototipos de juegos de mesa. Agradecemos también a todos los 144 autores y autoras vuestra enorme creatividad y el esfuerzo depositado entre todas las propuestas. Ha sido un auténtico reto hacer una selección de 22 finalistas entre todas las candidaturas por su gran nivel. También queremos hacer llegar un caluroso agradecimiento a todos los medios colaboradores que han hecho de altavoz del concurso. Seguimos en redes 2 de 6 Magazine, Consola y Tablero, Que Juegos de Mesa, La Alcantarilla de Albert, La Casa de los Juegos de Will, El Tuerto, Territorio Hedwig, Desván Lúdico, Public Enemipel, GLIRP, El Gato en el Tablero, Asociación Cultural Jugamos Todas, Ocio Freak, Damaso de Damasco y sus distracciones, y Cementerio de Noticias. Y a todas las editoriales también que han estado testeando vuestros protos. Conclave Distribuciones, de Viriberia, DMZ Games, GDM Games, Games for Gamers, Looping Games, Montaver, Second Gate Games, SD Distribuciones, All Tennis Company, Zacatrus, ya voy terminando, Do It Games, Rocket Lemon, Nexo Ediciones, Cacahuete Games, Magic Toys, Boquerón Games, Piff Games y Zombie Paella. Passem a anunciar, a presentar el Dream Team del DAO, el magnífic jurat. Aquí estem molt agraïts de la seva implicació i hores de joc que han portat a escollir els quatre finalistes i el guanyador d'aquesta edició d'enguany. L'autor multipremiat i cofundador del gabinet Idealúdica, que encara no ens pot acompanyar, és en Josep Maria Llué. Un aplaudiment, Josep Maria. No para. El fundador de Montaver, autor de jocs, filòsof de formació i eurogamer de pro, José María Bellostas. Tampoc ens pot acompanyar, encara no ha arribat, està enfeinat, el cofundador de ISPA, l'Associació Espanyola d'Editorials i Jocs de Taula, fundador de Ludo Sentinel i col·laborador de 5 minutos per juego, Dani Medina. Un aplaudiment. Tenim presents un home orquestra, un creador de prototips, dinamitzador d'activitats lúdiques, cofundador de Sanagi Studios i especialitzat en la creació i desenvolupament de jocs de taula, en Pol Jiménez. Un apassionat dels jocs de taula al matí i llançador de boles de foc a la nit. Dissenyador gràfic i copywriter, formant tàndem amb en Pol de Sanagi Studio amb 50 jocs a l'esquena, Marc Simó. A tots ells és una entrega d'un joc nascut a Verkami, el Rebel Princess, i una brutal samarreta de Verkami i una bossa, aquest nou disseny per celebrar els 13 anys de Verkami que ja tenim, il·lustrada per l'artista Jenny Espinosa. Anem per feina. Para los que nos estáis siguiendo desde Instagram, que empiecen los nervios ya, ¿vale? Y lo dicho, antes de anunciar al protoganador, anunciaremos cuatro finalistas de este año. Recibirán un diploma, una camiseta y una bolsa de camis. Estupendo. ¿Vale? Vamos a por el primero, va. Finalista de la tarda és un Circulation familiar que ens converteix en senadors romans. Quòrum de Rafael Franco i Fran Martínez. Bueno, la verdad es que no sé qué decir, ¿no?
No esperábamos subir, pero bueno, agradecemos que hay, a los que habéis probado el juego y los que pues, lo queréis probar el ratito que queda, pues bienvenidos a probarlo. Nada más, muchas gracias. El segon finalista, la segunda finalista, es de un juego muy loco. Y yo venía con mi camiseta de temática ahí de Tulu, porque es que locura de Laura Frías. És Haha Game d'Àlex Ortega. Yo estoy flipando, o sea, de verdad. Es que lo que voy a decir es lo que habéis dicho ya vosotros, no sé. Muchas gracias a los que habéis participado en mi juego. Os animo a jugar y es que no sé, estoy en shock. No sé. I l'últim finalista abans d'anunciar el guanyador. Un joc de col·locació de llogetes i gestió de recursos on s'hi enfronten el foc i l'aigua. Himizu, de Cap de Carrera. Entonces ahora, ¿por qué procedemos a anunciar el proto ganador? Tenemos. Premiado con una campaña en Verkami con el 100% de descuento de la colaboración de una editorial y distribuidora. Una aportación inicial de 100 euros a la campaña y apoyo en la comunicación en todos los canales Verkami y nuestros colaboradores. El prototipo de juego de mesa ganador de la 10ª edición del concurso de protojuegos Verkami DAO Barcelona 2023 es Nematodos, de Arcaids Caride Reguera. Pero Nematodos es un juego de cartas de roles ocultos de 5 a 12 jugadores y sobre unos 30 minutos de duración, donde prima la astucia, la negociación, la deducción y el engaño. Tiene una mecánica original, un reglamento simple y está dirigido a un público no especializado. La partida transcurre dentro de una nave de investigación extrasolar entre dos bandos, los humanos y los nematodos, unas cosas que se te meten en el cerebro y lo controlan todo. El objetivo de cada equipo es acabar con todos los miembros del otro bando, con la particularidad de que nadie sabe la identidad de los demás jugadores. Unas paraules de l'Arcaids i un altre aplaudiment, sisplau. Llevar, me convencieron de presentarlo aquí, esto es lo que me lo superaba.
Así que no. Gracias, lo tenéis ahí. Sí, lo tenéis ahí los dos días que quedan, para todos los públicos, todas las edades y todas las capacidades. Sí, sí, cuantos más mejor. Y puse 12 por poner un límite. Así que nada. Berkami es publicarà l'any que ve. Recordeu seguir jugant a tots els 21 finalistes, perquè encara estan obertes les votacions del Premi Públic, un guardó que estrenem amb motiu dels 10 anys. Us convidem un cop acabada la partida a escanejar el QR que hi ha a totes les taules i enviar la vostra valoració. Demà diumenge a la 1 farem l'entrega del Premi del Proto amb millor valoració dels assistents. Recordeu també que a 7:15, a les 7:30, a la porta d'entrada d'aquest mateix edifici hi haurà el sorteig del passaport Ludo. Podreu aconseguir jocs de totes les editorials col·laboradores per haver jugat i sellat com a mínim un joc, un proto d'aquesta planta 3 i un proto de la planta segona, de Ludo. Moltes gràcies de nou al jurat per totes les partides i deliberacions, a tots els autors i autores, a tots vosaltres, al públic, sobretot, que heu vingut a jugar-vos. Des de Berkami i el Dau seguirem treballant per donar eines i visibilitzar la cada vegada més potent escena de jocs de casa nostra. Una abraçada a tota la gent que heu vingut, que ens esteu veient des d'Instagram. El joc és cultura, així que a jugar. Fins l'any que ve.